Bon vespre a tots. Avui el protagonista és el xot i en la recepta que t'hem preparada, Mr. Arraez acabarà amb cara de corderito degollado. Començam. Bon vespre a tots. Avui, un xot de lo més tradicional, amb tombet i una bona salsa de tomàtica. Si voleu, presentem ingredients. Tenim dos tipus de preva, preva vermell i preva verd. He agafat el mallorquí blanc, una miqueta de carabassó, aubergini, aix pel nostre tombet, la falda del xot, patata, que la tenim prèviament tallada, una miqueta de ceba, all, llorer, tomàtica, moro duix i vi blanc José Luis Ferrer. Començam amb el nostre tombet. El primer que farem és preparar els nostres ingredients damunt de post, per tenir-ho tot a mà i ben preparadet i ben organitzat. Molt bé. Començarem amb el nostre oli. Encalentirem en aquesta meravellosa paella, distribució en llevant. Ja el tenim prèviament encalentit i començam posant la nostra patata. A mi no m'agrada que l'oli estigui molt, molt calent. M'agrada més bé que estigui així, Mireu que fa, comença a fer xup-xup i la patata acaba confitada, no tan fregida, Cara de corderito degollado, mira quina cara que tenc, Que has dit, xot, nosaltres farem me, I el farem aquí, en escamado japonès, i amb la nostra tècnica. Si voleu, presentam ingredients, L'acompanyarem amb una escalivada. Aprendrem a fer una escalivada amb un preva vermell, un moniato, un aubergini. Aquí tenim les nostres herbes preparades, que després vos les mostraré. Tenim una miqueta d'herba sana i cilantro. Un all per la nostra escalivada, una miqueta d'all julivert, mantega per fer una salsa al momento, una miqueta de iogurt i tequila. Molt bé. Si voleu, començam. El primer que faré és posar en marxa la nostra piscineta per tenir el xot en el punt que toca. Molt bé, mireu quin juguetito nou. Això us puc explicar que és un sistema pels restaurants que és bestial, és el control absolut del nostre menjar. Fixeu-vos, acabo de donar-li i quan estigui a punt el que farà és pitarà i ens avisarà i ens dirà que el nostre xot està a punt. Super fàcil per tenir un control de traçabilitat. Professionals de la cuina al buit, Mireu quina monada. Molt bé, tenim preparat això. Mireu quina estufeta que tenim, Preva vermell. L'escalivarem, el torrarem. I després vos explicaré un truquillo per pelar tota aquesta verdureta. Perquè se lleva i se pell molt bé, Aprofitam també i ficam el nostre moniato. Tancam aquí i esperam. Quant de temps hem d'esperar? Jo la tinc fluixeta, Más o menos, en uns 40-50 minuts la tindrem llesta. Molt bé, la nostra patata, com heu vist, està en marxa. Li ficarem un parell d'alls en el nostre tombet i començam amb el nostre sofregit, Agafam una miqueta de ceba, fem un tall aquí enmig i fem cubitos. Val més que aneu a poc i que feu un tall ben prim i ben petit perquè ens quedi un sofregit molt i molt, molt fi. Posam la nostra ceba, la nostra fulla de llorer i tallam l'all, que el ficarem juntament amb la ceba. I així tenim el nostre tombet en marxa i la nostra salseta. Molt bé, com no podia ser d'una altra manera, oli d'oliva som mir, amb el que farem el nostre super sofregit. A mi una altra cosa que m'agrada, Veieu que està fent xup-xup a muerte. Aquí, arribat a aquest punt, baixam al mínim. Llosses tomàtiques, el que podeu fer és o les escaldau o les pelam. A mi em sembla més fàcil pelar-les, No he de posar una olla, no he d'estar pendent de fer més altres coses. Una altra cosa que m'agrada posar-li en el nostre sofregit és una miqueta de moro duix, fresc, per la nostra salsa de tomàtica. Molt bé. Arribat a aquest punt, ficant vi blanc, en aquest cas José Luis Ferrer. Reduïm aquest vi. Podem afegir
la nostra tomàtica caporada. Mireu. Llevem trastos del mig. Mireu quina pintassa que fa, eh? Encara no hem fet res. Perfecte, una miqueta de prova. I segur que heu sentit a l'hora de fer una salsa de tomàtica que hem de posar sucre o algo dolç per contrarrestar aquesta acidesa i que no ens caigui mal bé la salsa. Segur que heu menjat alguna salsa de tomàtica que no està prèviament ratificada d'aquest dolçó i teniu com a grura passar una mala digestió. Truquillo, o posar sucre, o posar una poma ratllada, o posar una miqueta de mel, sirope d'àgave, hi ha moltes opcions. Quina quantitat? La mateixa que posam de sal, les nostres costelles. Manera de tallar-les? Pues seguim la veta de sos, que és superfàcil, si mireu, es veu superbé, i tallam. Veus? Aquí. Bueno, aquesta falda, comercial vera, Can com Déu mana. Tallam. Una altra. I l'última. Molt bé, preparam el nostre bol i mireu com està això. Mireu. Bestial, Ho tenim tot ja super llest. Espectacular. Com ens ha quedat? Mireu sobre Gini. Alerta que crema, Nostra prova, i llevarem aquesta part d'aquí i obrirem. Alerta que crema. Mireu això, com està. Quina monada. I llevam tota aquesta carn. Fem el mateix amb la prova. Què he fet amb la prova? Doncs l'he tingut tapadet uns 10 minutets. I el que fa aquest sistema, o aquest truquillo, és que mireu la pell. Se'n va tota sola, Mireu quina monada. Ben escalivat, ben torrat. I... anem aquí. Molt bé, hem dit tapadet. Tapadet en què? Doncs en paper film, Posam es prova dins un bol o dins un tàper i posam tapa o tapam en film. I ja està, esperam 10 minuts i la pell es lleva tota soleta. Val, agafam la nostra escalivada i ara el que farem és la capolarem superpetita. I sobretot, deixar-la ben trempada d'un dia per l'altre, Això és la clau d'una bona escalivada. Molt bé, agafam el nostre bol i anem cap aquí. Mireu quina eina, per fer una bona feina, ja sabeu que sempre dic que una bona eina. Distribució en llevant, Tenen coses que mos facilitaran la vida d'una manera bestial. Mireu com surt això, Surt com una pasteta. I així no trobam els bocinets d'ahir, que sa boca no són molt agradables. Fem un parell de copets i un poquet d'oli d'oliva, verge, somir. A mi m'agrada posar una bona quantitat, I una altra part important de l'escalivada és prova bé de sal. Fixeu-vos que he salat una vegada i mitja, Que és com ens quedarà superbé. Remenant bé. I això, d'un dia per l'altre, tapadet en film, amb un tàper dins la nevera, i agafa tot el gustet i queda espectacular per l'endemà. Molt bé, la tenim llesta i la reservam. Si veniu aquí, mireu com tenim el nostre moniato, que també ens ha quedat ben torrat. Igual, obrirem per aquí. Mireu. Ens ha quedat super. Hem de posar un bocinet de paper per moure que no sigui molt oliós i que ens quedi superbé, Sí. Patates. Repescam.
deixam els alls i la fogueta de llorer. I és aquest moment quan hem de posar una miqueta de sal. És ara quan ens agafa tot això, eh? I si posam cada vegada que fregim, arribat al final, tindrem el nostre tombet a punt. Tenim els nostres preves, eh? Traiem aquí i el que havíem dit abans, una miqueta de sal, que és ara quan l'agafa, i tindrem el nostre tombet a punt. El nostre camarada ha dit que és el seu plat preferit, eh? Molt bé, i continuem amb una altra verdureta. Anem amb socorro a bossó. Perfecte. L'últim que tenim aquí. I llevam això de soli. Traurem el nostre sofregit. Ens ajudarem millor amb una llengua. I mirau quina pintassa. Això ho podríeu passar per un turmix, per una trituradora, eh? I fer una salsa lo més liquada possible. A mi personalment m'agrada trobar aquest sofrit de tomàtiga. I aprofitarem aquesta paella per fer les nostres costilletes frites. Oli d'oliva, somir, eh? Això per fregir aquestes costelles, aquest oli és espectacular. Molt bé. Les tenim aquí damunt la pot, i posarem una miqueta de sal, una miqueta de prova, i com no podria ser d'una altra manera, mira, una guindilleta, xapam una miqueta els alls i anem a la nostra paelleta i col·locam les nostres costelles. Veieu que ràpid, escarabassó, ja el tenim també. Molt bé. I si vos en recordeu, una miqueta de sal. Ens el reservam aquí i anem per la aubergini. Una... Això serà ràpid també, eh? I després ja muntam i ho tenim tot a punt. El nostre xot, com heu vist, eh? Ja està a punt. Aturam. Aixecam. Llevam la nostra pinceta i bon anant cap a la post i ara veurem el que farem. Paella en marxa, xot recuperat i mirau això, perquè el que farem és que el posarem aquí i tot el brouet el farem servir. Mira això, Alta. No pots sentir l'olor, però és bestial, eh? La textura, l'olor canvia, eh? El xot queda, o meh, queda brutal. Molt bé, ara què farem? Una miqueta d'oli d'oliva verge, una paelleta, i farem que aquest meh quedi ben cruixent. I li donarem en cuereta al nostre amiguet. Hem recuperat el brou aquí, dins el bol, i el que farem després serà una salsa. Mirau això, eh? Mirau. I anem a la paelleta, agafem l'altra i fem la mateixa operació. Boniato preparat, escalivada preparada, el me aquí posant-se, bueno, a puntito de caramelo, eh? El brouet recuperat per fer una salsa de momento, i ara li donarem un toc marroquí amb una salseta de iogurt, eh? Mirau, iogurt, un bol preparadet i el que tenia aquí, que vos he dit, després us contaré el nostre secret de les herbes, eh? I aquí tenim una miqueta de coriandre, que li donarà aquest toc fresquet, una miqueta d'herba sana. Verdura final, eh? Xauvergini, mirau com està. Està, vamos, per menjar-la així. No sé si heu tastat. Bueno, un dia ho farem, eh? Xauvergini frit així, amb una miqueta de mel de canya. És un plat del sud, eh? Jo ho he menjat molt a Màlaga i és una combinació espectacular. Mirau com tenim tota
la nostra verdureta i el que farem serà muntar el nostre tombet. Molt bé, tenim les nostres costelles en marxa, com veieu, que se vagin fregint, que quedin ben cruixentetes, aquesta grasa que sigui especial i espectacular, i muntarem el nostre tombet. En comptes d'agafar una palangana plana, agafarem aquest motllo, distribució en llevant en té de molt guapos, rodons, triangulars... Bueno, i començam el nostre tombet. Com a bons mallorquins, segur que tots hem muntat tombets. A mi m'agrada fer la primera capeta de patata, el nostre meravellós sofrit, mireu com està, escampant bé. Vos hem dit abans que si voleu podeu capolar aquesta salseta, a mi m'agrada trobar el sofregit, i anem alternant aubergini, una miqueta de carabassó, posarem una altra capeta de la nostra salsa, el nostre sofrit en aquest cas, alerta amb la fogueta de llorer que no caigui, apretam, sigui ben prensadet, i ens queda una miqueta de breva, que a mi m'agrada posar verd i vermell. I ens queda una ració per acompanyar les nostres costelles meravellosa. Podeu fer tants com vulgueu, si sou a la família, i així teniu el tombet ben repartit i ningú menjarà més descompte. Llevam això de mig i mireu com tenim les costelletes, encara s'hi queda una miqueta, esperam un parell de minutets més i muntam el plat. Aquest toquet d'herbassana, sí, la nostra super eina, amb una miqueta de ratlladura de llimona, que això sí que aixecarà el nostre plat d'una manera bestial. Mireu, i el nostre iogurt, i oli d'oliva, verge, somnir, un toquet, un poquet de preva, a mi m'agrada que estigui bé de preva, sal, i llistos, aquí tenim això que és bestial. Recordeu que hem guardat el brouet del xotet, que també el farem servir. Remenant bé i ho tenim. Què et sembla? Impressionant, Diu aquell, cara de corredito de gollao. Quan vegi això, caurà d'esquena. El retiram i ens el guardam aquí. Pel moment desemplatat. Teníem preparat una miqueta d'all julivert, una fuera i... Mireu això. Fem una volteta. Llevam del foc que no se'ns cremi. Pegam la foguerada, ja la tenim, i acabam d'aprofitar el nostre brou del xotet. I si recordeu, teníem la miqueta de mantega reservada, que el que farà és que tot aquest conjunt ens lligui. I aquí està tot el sabor i tot el gustet d'aquest xotet, estarà dins d'aquesta salsa. Mireu això, mireu això, mireu, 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 mireu. Ben cruixentetes, Vamos, fan una menjera. Agafam el nostre tombet. Col·locam al centre del plat i anem... A mi m'agrada
arribat aquest moment, pegar-li un altre cop, ara ja ben fresquet. Se sal una miqueta més, que la sentim. I ara sí. Mare meva, no sé si heu sopat o no, però si no heu sopat, això seria un pedazo de sopar. Com creieu que se li quedarà a sa cara? Aquestes dues me les guardo, eh? Com li quedarà a sa cara en el fenomeno del Mr. Arraez? Bueno. Mireu això, i amb molta cura aixecam el nostre mollo. Miqueta del nostre moro duix. Si voleu posam una miqueta més del nostre sofregit. Hi ha una cosa que a mi m'encanta, no sé si estaràs d'acord amb jo, Balta, però aquests alls fregidets són tremendos. Els col·locam per aquí. I amb això i una copeta de vi negre, Cabernet Sauvignon, eh? Dues, José Luis Ferrer. Acabam aquest clàssic carro mallorquí, eh? I mos pegarem un sopar d'escàndalo. I se cara de corderito de gollao. Anem a emplatar el nostre home, eh? Mirau, mirau quin platarro, distribucions llevant, eh? Espectacular. Farem postet aquí. I ara es tracta de, amb dues cueres, fer un emplatat molt xulo que farà justícia en el nostre home. Dos i tres. Fem la mateixa operació amb la nostra escalivada. Una per aquí. Una altra per aquí. I una altra per aquí. Mare meva, comercial Vera, eh? Espectacular. Quina carn que tenen. Quin poderío. Igual que ha fet el fenomen, aquesta me la guardo. El nostre iogurt amb coriandre, llimona, herba sana i tres. I li pegam escopet de llimona. Anem a cercar el nostre sofregidet d'alls i res, un toquet a cada peça. Prova. I listos, querido amigo. Tot això amb una bona copeta de vi negre, bueno, i ja està. I no volem res més. O sigui que bon profit i espero que vos hagi agradat. Avui mos han preparat merengues, que pel temps que fa que estem amb vosaltres encara no n'havíem parlat. I avui en Pedro mos ha fet una llengua amb un fuix, després una bombeta que a baix du un mandritxo i un quarto amb el tomat. Així que ja ho sabeu, si voleu venir a provar els nostres merengues, m'heu de venir a veure en el fons de baix, a Lloseta. Ah,
i no vull ser pesada, però com sempre tenim la nostra estrella, el cardinal. I resumim, avui el doctor Steven ens ha ensenyat a fer un meravellós tombet, una salseta de tomàtica, bueno, ha fet un sofrit, eh? I ens ha ensenyat a fregir les costilletes de la falda, una de les parts més guapes del xoc. I Mr. Arraez ens ha ensenyat, bueno, algo bestial. Ens ha ensenyat a fer una bona escalivada, un bon puré de moniato, una salsa moruna i ens ha confitat la falda del xot, després la marcada i ha fet una salsa al moment espectacular.